Bueno, gent, toca videoblog endarrerit, perquè he tingut unes setmanes bastant liades i no he pogut gravar des de que vaig tornar a Londres. No he gravat moltes coses allà, he gravat més coses de les vistes, els meus amics caminant i tal, i per això coses de jo parlant, no en tinc quasi. Per això he decidit fer aquesta dinàmica de videoblog, després de l'experiència us explico què tal, i després ja us posaré clips. La finalitat principal per la qual vam anar a Londres i vam passar uns dies allà era perquè la meva millor amiga i jo, Anna Gavilan, vam voler anar a veure a Harry Styles i vam aprofitar i vam portar el Pablo, la seva respectiva parella, i el Dani, el meu amic, que no havien anat mai a Londres i tenien ganes de veure-ho, i com l'Anna i jo ja havíem anat més d'un cop, vam voler aprofitar per ensenyar-los la ciutat i de pas anar a veure Harry Styles. Vam pillar el vol el 17 de juny a les 9 de la nit, que se'n van endarrerir, i vam arribar ja com super tard. Vam arribar crec que a les 11 i alguna cosa, i a l'hostal vam haver de pillar un bus. Vam arribar a l'hostal a la 1 de la matinada. L'hostal estava super cèntric, por eso era caro. Per què vam anar a un hostal que considerem caro? Pues perquè, en plan, com sabíem que anàvem a arribar tard, l'altre allotjament en el qual després vam anar no feia el check-in més tard de les 11 de la nit. Nosaltres vam arribar a la 1, imagina't. Eren 2 lliteres. Era com viure a unes colònies d'esplai, no sé. I el dia següent, doncs, ens vam despertar i no teníem ningú plan. O sigui, zero. O sigui, el nostre plan era fer turisteo. El lloc on estava al costat del Hyde Park. Vam travessar el Hyde Park perquè sabíem que si la travessàvem ens aproparíem a la zona turística, i ens vam trobar de cara amb el Museu de Ciències Naturals. Després, això, vam seguir caminant. Total, que arribem a un punt en el que diem, bueno, anem a un súper a comprar aigua i mirem on està el Big Ben. En plan, mirem si està molt lluny o no. Vam mirar i era pillar el metro i això, i vam arribar al Big Ben. I ens trobem en què està el carrer tallat, que estaven fent una macro-mega manifestació que encara no sé de què era. Era com una manifestació enorme, de moltes coses, i a mi em va flipar. I això, vam anar per aquell camí i vam arribar al museu, no me'n recordo quin museu era. I a partir d'allà no vam entrar a aquell museu, vam anar directament a Chinatown perquè era l'hora de dinar. Després de Chinatown vam anar a la botiga dels M&M's, i hi havia cua. I llavors vam estar a punt de cabrejar-me perquè no m'agraden les cues. O sigui, no suporto les cues. I de cop el Dani diu, quan avançarà aquesta cua, jopes, que estem parats, no ho entenc. I de cop la cua fa... I es veu que és que bàsicament estaven tancats i que haurien a les 3. I quina hora era? Les 3. I després vam anar com una mena de passeig de Gràcia que estava ple, farcit de banderes del Regne Unit, cosa que jo deia, oi, que mono, i després pensava, t'imagines passejar pel passeig de Gràcia amb banderes d'Espanya? O sigui... A mi em donaria mal rotllo. Vam arribar a una botiga de joguines, que l'Anna Gavilan va dir, jo és que m'acuerdo que havia una tienda per aquí de juguetes i això. Bueno, i després de la botiga de joguines, doncs vam anar a Camden Town. I a Camden Town ens vam passejar per tot Camden Town, però al final és això, està massa centrificat, és supermaco, vale, sí, però hi ha molta gent, t'agobies molt. Les botigues són botigues o de segona mà que et prenen el pèl, com el carrer Tallers, o bàsicament destinades al turisme, que només busquen treure diners per la xorrada més mínima. I que jo recordi aquell dia no vam fer res més. O sigui, vam tornar a l'hostal perquè havíem deixat les bosses allà i vam anar al segon allotjament que teníem. I el segon allotjament que teníem estava zerocèntrico. A les afores, que sembla que estiguéssim a un poble. O sigui, l'allotjament el portava un senyor que es deia Christopher i tenia un gosset, un chihuahua enano. O sigui, si els chihuahuas són petits, aquell era petitíssim, que es diu Leonardo. I supermajos. Les habitacions eren super còmodes. La cuina també està super ben equipada, els lavabos estaven bé. Traiem fora el fet de que no
no estàvem cèntrics i tampoc hi havia tovalloles. Era un lloc perfecte i el recomano 100%. Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, and everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. It's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Harry, you're no good alone. Why are you sitting at home on the floor? What kind of pills are you on? Ringing the bell and nobody... Bueno, pues el dia següent era el concert de Harry Styles. Ens vam posar guapíssimes i vam anar a Londres, no? I vam anar al Soho, que està al costat del Passeig de Gràcia que ho he explicat abans. I després d'anar al lloc vam anar tirant cap al concert de Harry. Gafas chino, top, Primark 9 euros, chaqueta Vesca hace 2 años, pantalones, tienda local, ambas muy caras, Sí, sí que la són. make-up, el Pinky. I know you were way too bright for me. I'm hopeless, broken. So you wait for me in the sky. Brown my skin just right. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared because hearts get broken. Avui estem menjant a Barrochino per segon dia, perquè els dos dies hem menjat a Barrochino, però el primer dia no ho vaig gravar. Muy caro. I tenim una protesta que a Londres sempre et cobren com un 10% de servei. I els preus dels menjars, o sigui, un 10% de servei i el menjar no és gens barat, en plan, supercaro. Estem a camí del concert de Harry Styles. Es muy fuerte. Pero bueno, Vamos a asimilar. ya, hay mucho ruido, no se escucha la mierda. Eso es más fácil. És molt fort, és molt fort. ¿Cómo te sientes? Sin palabras, sin palabras. Es que, tío, hay un montón de gente. Muy fuerte. Es la Fashion Week de Harry Styles. Out of my head and I know that you're scared because hearts get broken. Bueno, sí, hem sigut víctimes del capitalisme perquè jo no volia comprar res, ella tampoc, i he vist el vinil de Harry Styles i un pòster que he dit Y yo me he comprado la camiseta. però és que el vinil estàs, bueno, més barat del normal, ¿vale? Després el pòster ja no, saps? Però és que el pòster era la prova que hem anat al concert. Es que en plan hemos visto el sitio, hemos dicho, porque al principio no había merch, dijeron que no había merch este día. Ya. Hemos visto el puesto, lo hemos mirado fijamente un rato Sí. y entonces ha sido como, bueno, pues vamos a la cola. Sí, y nada. Aquí estoy. No diré cómo me he gastat, però m'he gastat. A mulleres perquè estem cegos. Que si no, no veiem el Jerry, l'Enric.
Quan es va acabar el concert va haver drama per pillar transport públic per tornar, perquè érem 90.000 persones volent sortir d'allà. Després vam arribar i es veu que el Dani i el Pablo feia com una hora, més o menys, que ens estaven esperant. I el dia següent, doncs, vam aixecar-nos tardet, perquè ja no teníem plan de fer turisme, és el dia que anàvem a pillar el vuelo, però el vuelo era com super tard. I vam anar al poble, o sigui, és que no sé si era poble, a fora, jo encara no sé què. I vam anar a un lloc de fish and chips. Vam dinar al parc que estava davant de la casa. I vam fer la migdiada allà i després vam agafar i ens vam anar a l'aeroport. I a l'aeroport vam estar moltes hores, va ser molt agobiant. Vam arribar a Barcelona a tope de tard, com a les 2. I vam arribar a casa, el Dani i jo, a les 3. Little freak Jezebel, you sit high atop the kitchen counter, stay green a little while. You bring blue lights to dreams, starry haze, crystal ball. Somehow you've become some paranoia, a wet dream just dangling, but your gift is wasted on me. I was thinking about who you are, your delicate point of view. I was thinking about you. I'm not worried about where you are, who you'll go home to. I'm just thinking about you.